L'altre dia vas dir la paraula poliamor en el plató i se va formar un guirigall impressionant. Per això vinc ací fins a Castelló per a preguntar-li a la gent si creu en el poliamor i si ho veu factible. ¿Vosotros creéis en el poliamor? ¿En el qué? Poliamor. No. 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 ¿Sería imposible? No. Vale, gracias. Que estoy casado, yo poliamor no. Somos antiguo. Bueno, pues imagina que la tu pareja te diu: ahora me habéis sobre la relación, voy a estar en las tres personas, ¿qué le dirías? Uf, pues cada uno peso costado y ya está. No. Sí, sí. No, no, que sí, sí, que me parece estupendo, que poliamor cero. Yo no. Yo lo. Ni yo me compartís, ni... Bueno, ella que fase que vulga, yo no me compartís. ¿Cuánto tienes por tu casa? 4 años. Suficient para saber que no al poliamor. Yo la vaig conocer el primer día, yo tenía claro. Ay, sí, amor, contad cómo va a ser esa historia, por favor. Pues ella estaba atrás de una barra en la discoteca y, bueno, ya tenía su novio. ¿Uy? Y yo pues era mica pesat y al final, pues mira, un día me quedaba para hacer un café y ya van. ¿Y va a dejar al novio y se manar en tú? No va a dejar, bueno, vale. Está mal que os diga, no va a dejar, va a trencar y vale. Después va a aparecer yo ahí. Claro, no está en Molvé, tú vas a aparecer en un momento oportuno y... Yo creo que sí, que era el día oportuno en el puesto oportuno. El destino. Oche, sí. Molvé, muchas gracias. Adiós. Adiós. Yo creo que sí. Sí, yo creo que mira, sí. Pues tengo que hacer la entrevista porque es la única persona que me ha dicho que sí. ¿Por qué sí al poliamor? No, Sandra, tío. A mí esto no me gusta, yo ya lo siento. ¿Podrían tindre más de una parella? Ay, yo no lo entenga, eso. ¿Tindre más de una parella? ¿Tindre dos novios? No, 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 en un prou. Entonces me digo que en un prou, pero serían relaciones consentidas, voy a decir. ¿Podría tindre, ey, dos parelles? ¿Vostès dos parelles más? No, no, no. Además, estoy segura que él no tenía dos parelles y yo tampoco dos parelles. ¿Comprens? Yo hasta 50 años casada al mateix home. Y somos de las antigues, que ella diu. Y no, no tengo ninguna otra parella. Bueno, es que en 50 años ya... Ya son mayores, ya para el sano. Sí, yo encara. ¿Y se queda en esa parella, no tendría una otra? No, no, no. Hasta que mon anem. Teníem moments massa bons per tindre una altra parella. I ara mos hem quedat de soles i som felices. Bueno, fem el que volem. I ells també. Pues entonces les coses, si tots en parten bé i tenen una miqueta de... Hombre, claro. I esteu dient no al poliamor, és que no he trobat encara, només he trobat a una xica jove que m'ha dit que sí. Ah, pues sí. Lo que m'has dit, lo compres. No va con... Que només he trobat a una xica jove que m'ha dit que sí que creia en el poliamor. Ah, perquè seria jove. I la joventut és diferent a nosaltres. Hombre, claro. Vosaltres hem sigut d'una altra generació i aquestes generacions el pensament no és igual que ara la joventut. La joventut és igual tenir una que dos, que tres. És igual, me pareix molt bé, que nosaltres també estàvem massa retengudes. Sí. Comprens el que vull dir? I avui dia està una miqueta massa sol, però és millor que estiguin algú més sols que vosaltres. Poliamor, tindre més d'una parella? Ui, no, ja tenim prou en una. Què vols? Tenim prou en una, ja. Ja tenim, o n'hem tingut, vamos. Vols que ne tinguem dos? No, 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 ni hablar. I tres ja ni te conte, impossible. Entonces yo agarro y ping. Escolta, que això te quisiera la tele. Mai vos heu plantejat tindre més d'una parella? Mai? No, no. ¿Vosaltres creu en el poliamor? ¿És possible tindre més d'una parella? Claro que és possible. ¿I la tindrie? No, ara no, perquè la cosa està hasta això, però... Si no pot aguantar una, ja no pot aguantar a dos. A dos ja no pots aguantar-les. Claro, seria dos a la vegada, sent parella i tot consentit. Home, claro, no... I ella podria tindre també dos parelles. Entonces, quan es comencen a embolicar teixida, ja és igual tot. Ja és igual tot. Ja està posant el compromiso. No, a mi no me digas nada, que jo no... A mi no me digas nada, que jo no sé nada. ¿Usted cree que es factible eso? Puede ser. Sí. Que dice Pablo.
Ell és de poble, que té que veure, que és de poble, no... Els pobles de Lutx i aquestes coses són més... més... Jo què sé, més sèries. Així és que només que n'hi ha dos que podem agarrar dos parelles. Els altres dos no tenim ni cap. Un està separat i l'altre és viut, entonces no pot ser. Però aquesta parella d'ahí, els dos de l'esquina, això sí, segur que poden fer-ho. M'he quedat en que només una xica m'ha dit que sí al poliamor, perquè m'he trobat un grup d'homes que no ho tenien molt clar, un sí que m'ha dit que sí, però el grup de dones m'ha dit rotundament que no. Així que continuarem parlant del poliamor.